Aigües Industrials de Tarragona, Aitasa, invertirà 6 milions d'euros en els dos anys vinents per ampliar la producció d'aigua regenerada que utilitza la indústria petroquímica. Es vol arribar al 25% del cabal utilitzat per les empreses. El compromís per part d'Aitasa i per extensió de les indústries que estan consumint aquesta aigua al poder apostar per a una regeneració d'aquesta aigua i per un ús més sostenible, evidentment alliberant aquests cabals per altres usos que pugui tenir el territori. D'altra banda, aquest estiu s'inaugurarà la nova planta depuradora conjunta que ja està en fase de proves i ha de servir per millorar la qualitat de l'aigua que s'acaba abocant al mar. Ha costat 30 milions d'euros, però els plans d'Aitasa no acaben aquí, ja que està previst que a llarg termini es construeixi una planta de tractament terciari que aprofiti el cabal que ara acaba al mar. Suposarà una inversió de 40 milions i ha de permetre arribar al 40% de l'aigua que fa servir la química. Repsol invertirà més de 18 milions d'euros al Morell per millorar la planta de poliols polimèrits i fabricar una gamma de més qualitat per a la indústria de poliuretà flexible. Els treballs per adaptar les instal·lacions van començar el passat abril i fins al quart trimestre del 2023 la multinacional preveu invertir més de 18 milions d'euros. Per poder produir poliols de més qualitat s'implantarà una nova tecnologia pròpia i a més s'instal·larà un segon reactor a la línia de producció. Són unes millores que es fan en el procés, sí que s'introdueixen equips nous, però diguem el volum de la planta substancialment no canviarà. El que canviarà dràsticament és el tipus de producte que fabricarem, que anirem a uns nivells de polímer que ara mateix no estan al mercat o que en tot cas serem dels pocs que oferirem aquest producte al mercat. L'objectiu és ampliar la gamma de productes per subministrar poliols amb més valor afegit per aplicacions com els seients dels automòbils o mobiliari entapissat. Port Aventura ha comprat l'hotel Atenea Aventura de Vilaseca, que es convertirà en el seu primer establiment situat fora del parc temàtic i disposa de 94 habitacions, a més de diversos apartaments. Compta també amb 5 sales de reunions, espais audiovisuals, spa pàrquing i altres serveis, com el mateix transport fins al mateix parc. D'aquesta manera, Port Aventura arriba així a les 2.500 habitacions. La companyia fa un pas important en el seu pla d'expansió per complementar l'actual model d'allotjament disponible i avança que no serà el darrer moviment similar que durà a terme. El Departament d'Empresa i Treball preveu gairebé doblar enguany el nombre de persones ocupades que s'inscriguin als programes de formació continuada. En total, gairebé 30.000 persones de la demarcació es beneficiarien d'aquests cursos, pensats per treballadors que volen actualitzar les seves competències. Per fer-ho es destinaran 8 milions d'euros. Es tracta de cursos gratuïts i accessibles per a tothom qui tingui feina i vulgui millorar les seves competències o obtenir algun certificat de professionalitat. Els àmbits dels cursos subvencionats aniran lligats a les activitats rellevants del territori, com l'hostaleria, el comerç i la química. També es preveu que bona part de l'oferta formativa tingui a veure amb la transformació del model econòmic i la transició energètica. Pas endavant per al desbloqueig de la construcció de la zona d'activitats logístiques del Port de Tarragona, la ZAL. La Comissió Territorial d'Urbanisme ha aprovat l'ordenació i restauració ambiental dels prats del Vinyana de la Pineda. Es tracta d'un projecte que exigien la Generalitat i l'Ajuntament de Vilaseca per tal de pal·liar l'impacte ambiental d'aquesta zona. Són gairebé 40 hectàrees situades al costat de la vila romana de Calípolis i la zona on s'ubicarà la sal. El port preveu iniciar les obres abans d'acabar l'any i el període d'execució serà de 12 mesos. Els treballs tindran un cost de més d'1,5 milions d'euros assumits per l'autoritat portuària, que no descarta acollir-se als fons europeus. Si obtingués finançament dels fons europeus, el que faria més, i és la voluntat de l'autoritat portuària, és aprofitar per desplegar altres infraestructures a l'entorn de la xarxa Natura 2000 que posin en valor tot aquest espai. I tenim restes arqueològiques que es poden encara anar més enllà del que anem ara. El port preveu començar els treballs de la sal en paral·lel a les dels prats del Vinyana, de manera que es pugui inaugurar pocs mesos després d'enllestir el nou espai natural. Tindrà un total de 92 hectàrees i suposarà una inversió de gairebé 73 milions d'euros.
L'Institut Català d'Investigació Química i BASF s'uneixen per impulsar la primera edició dels Premis d'Innovació i Emprenedoria. L'eix principal d'aquesta iniciativa és reconèixer el talent científic. En total han fet entrega de 3 guardons dotats en 9.000 euros. El Premi a la millor tesi doctoral ha reconegut la investigació de Diego Mateo, en la qual va aplicar la fotocatàlisi per la producció d'hidrogen. El guardó a la millor patent ha premiat el coneixement de la URB pel desenvolupament de polímers ecològics en tèxtils. I el projecte d'emprenedoria ha distingit el treball de la visió sostenible en la indústria química.